que dona pas si un altre t'adelanta, estan a tot adelantant-se, quasi mos han atropellat diverses vegades. Però és que com li afecta a vostè el pas de camions i cotxes hacia sa casa? A mi m'afecta que ni puc veure la tele, tinc tota la talla badà. I a part m'afecta en la salut perquè jo tinc asma i per culpa dels camions passa el temps prenent de cortisona, ventolins, tot el que hi ha i sempre estic en el demòlogo. I així no puc viure, tindré que vendre el piso i anar-me d'este carrer. N'hi ha molt de trànsit i vostè ho ha patit. Clar, si ho ha patit, i el que estic patint ahir que visc i els trams que tenen contra cases, ahir quan passen això que no està brutal, Que n'hi ha molt de ruïda, molt de soroll. però a les 6 del matí ja estan parapam. Per què passen per així tants camions i tants cotxes? Pues perquè és que així tota la Ribera Alta passa per així, per anar a Pagacullera i tots els pobles del voltant. Després els camions resulta que així dalt de la muntanya, una muntanya preciosa que teníem, pues resulta que n'hi ha una cantera i d'ahí pues van a carregar. Un camió sol fer de 11 a 12 viatges al dia, o sea que si hi ha 100 camions, agarren la calculadora, multipliquen i veuran la quantitat de camions que passen per així. La pols dels camions no la traguem. No la traguem i anem a casa en la boca plena de terra. Este és el col·legi de Llaurí i així tenim a unes mares de xiquets que voleu denunciar la situació. Sí, perquè moltes voltes intentem passar pel pas de peatons i els cotxes no ho respeten. Intenten adelantar-se uns a altres i tu estàs creuant i és un perill realment. Des de quan esteu patint aquesta situació? Pues estem patint uns 20 anys, es va aprovar la circunvalació en Corbera, en Polinyà i en Llaurí. En Corbera i en Polinyà està feta des del 95 i en Llaurí no se n'oblida de nosaltres. Hem presentat unes firmes que estan presentades del 2003, però fins avui pues, ningú mos ha fet cas de res. Que vos facin un desvío i que facin el que sigui menester. Jo no vull fer mal per ningú, però tampoc el vull per mi. Entonces ara el que anem a fer és mobilitzacions, cada setmana aniré tallant del carrer unes hores, per veure si així realment mos escolten i mos fan la circunvalació, que és el que volem.